Hoy es un día importante para la ciudad de Santa Coloma, pero sobre todo para los alumnos y alumnas de la Casa de Oficios, alumnos de Santa Coloma, que hoy realizan la vendimia. Es la culminación a todo el trabajo de un año de este proyecto formativo y es el ejemplo de que en esta ciudad, cuando se cree en algo, se puede desarrollar y llevar a cabo, y así se va a trabajar, intentar atraer talento y oportunidades y que culminen en proyectos consolidados como es este de la Vinya en Sabater. Estem a la vinya d'en Sabater, és una vinya situada a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, és una vinya experimental amb una extensió d'1,5 hectàrees. En ella cultivem 5 tipologies de raïm, 2 de varietat blanca i 3 de varietat negra. Tota la nostra producció és una producció vegana i ecològica i està dintre de la DO Alella. El valor afegit d'aquest projecte per nosaltres és que el manteniment i la conservació la porten a terme els i les alumnes de la Casa d'Oficis, que són joves de la ciutat de Santa Coloma.